how forward in the moon. I step sideways into you, being crumbles like an old brick wall, falling as we push on through. And I know you won't let me down, no matter what I do. Yes, I know you won't let me down, so let's just push on. Backward rider in the breeze, he comes for you, he comes for me. My fingers ache like I'm a withered oak, full of insects and disease. And I know you won't let me down, no matter what I do. Yes, I know you won't let me down, so let's just push on. We go forward in the moon. I step sideways into you, being crumbles like an old brick wall, falling as we push on. Nosaltres creiem, i el nostre entorn, creiem que és un niu d'artistes.
próxima volta veremos uma nova alegria. Muitas graças e que tenhamos um êxito e em cada que haja crises espero o plano. L'art existirà mentre mantinguem la voluntat que existeixi. L'art existirà si som capaços de trobar-nos, unir-nos i si cadascun de nosaltres fem ús de les nostres habilitats personals complementàries per assolir objectius encara que nostres. Hem de seguir sembrant i el que pugui agafi els fruits del seu treball, amb modestos objectius però amb criteri, passió, determinació, filtre, a ser selectius. La unió possibilita una infinitat d'accions que d'altra manera seria difícil o molt costós el poder aconseguir-los. L'art existirà mentre hi hagi artistes actius. Dissortadament, ja no hi ha espiritualitat en l'art com s'ha marcat des del romanticisme fins a la pintura abstracta. A partir d'aquí, tenim el mercat, la llei dels mercats, els objectes de consum, i ja no cal formació acadèmica. En definitiva, qualsevol pot fer art i així s'està. Així se'ns va. Sí, el tot val, és la norma, s'ha perdut la forma, el contingut i el respecte. Ara el que existeix són moltes arts. L'art com a activitat diferenciada i privilegiada ja no existeix. L'art existirà si no ens deixem doblegar i no perdem l'autoestima i, evidentment, mentre tinguem la voluntat personal de crear-lo, mantenir-lo i difondre-lo. Cadascú el seu, que ja sabeu, tot és art, però no tot val. Bé, ara ens agradarà compartir una copa amb tothom i repeteixo, va comptar i ens oferirà la seva cosa. L'acte finalitzarà a les 9, 4 de 10, 2, 4 de 10, i després, un darrere l'altre, irem al sopar, els que veniu al sopar, d'aquí a la Carbonera, i no sé, jo ho faria a peu, no iríem als cotxes perquè tots ens iran a aparcar per allà. Llavors, no sé, tots aquí fora, a la mateixa hora, i tots amb una excursió de plegin, que passa. Dream is gone.